Hola, em dic Oriol Roquer, professor de l'Escola Musicària de Vilanova, i avui explicaré breument com fer una aproximació a un ritme funky des d'un ritme de samba brasiler. Llavors, per començar molt breument, explicaré el que és la clave. Sí, la clave és un patró base a partir del qual es munta tota la resta. Tothom es fixarà com amb el sentit de la clave, tant el baixista com el guitarrista, tothom que hagi d'anar a sobre de la base rítmica. Llavors, la clave pot ser en els dos sentits. Una seria... I en el sentit invers és el mateix patró, però començant des de l'altre compàs, és a dir... Llavors, a partir d'aquestes càscares, d'aquesta clave, aquí sobre es munta una càscara que al cap i a la fi és el mateix patró, però hi ha una mica desenvolupat. Omplint els buits, seria com una línia més contínua, però que segueix els accents o el caràcter que té aquesta clave. Llavors, a 2-3, començant, com ho diria, faig com una comparació amb la clave cubana, perquè, al igual que la salsa, el ritme de samba, i per aquest joc que té amb la clave i els dos possibles sentits, sempre hi ha un compàs que té la intenció va més a terra, si tots els accents van més a terra, i l'altre compàs que la intenció i l'accentuació generalment es fa més a les síncopes. Llavors, igual que la salsa, la part 3 de la clave apunta més a l'aire, hi ha més síncopes, i la part 2 va més a terra. Si ara començo, per exemple, amb la clave 2-3, és a dir, a terra, la clave seria així, la càscara, i el mateix en el sentit invers, no? Molt bé, doncs un cop explicat la clave, el sentit de la clave, el sentit de la càscara i així, tenim el primer ritme amb el qual comencem a combinar, és a dir, els ritmes aquests que són més folclòrics, els passem a la bateria. Justament tant el bombo com la caixa el que fa és accentuar algun dels punts de la càscara, és a dir, ja tot això ja es forma sobre la càscara. Si treballem sobre una càscara de 2-3, seguint aquesta lògica, tenim l'accent caurà en el 2 a la segona negra. Llavors començaré amb un samba tradicional amb la càscara a el que seria 2-3. Seria...
Ja un cop hem ficat el bombo i hem ficat la caixa, i hem vist com ja hem portat aquest ritme folclòric a la bateria, i aquí sí que entrarem amb el que seria un ritme funky, amb el qual simplement al principi, per fer la primera aproximació, agafarem el bombo típic de samba, amb el Charles en el 2 i 4, aquí tenim la base, que té el funky de característica, igual que el rock, és la caixa en el 3. Llavors simplement quedaria així. Això seria una aproximació, diguem, fàcil, pel camí fàcil, no? Tenim la caixa en el 3, és a dir, tenim ja aquest groove del funky, que ens és tan conegut. El que passa és que el samba ens dona com unes peculiaritats que ens fa que puguem buscar altres coses, no? I justament una de la característica del samba és que aquí a la bateria estem portant el bombo, estem portant tot el rato el bombo igual, però tradicionalment el 2 va més fort, és a dir, si ho contem 2-4, que és com ho contenem, seria 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, i a la música folclòrica el 2 és més fort, és a dir, que tenim 1, llavors, com que el 2 és on hi va l'accent del greu, és a dir, que el greu hi té més importància, el que podem fer i el que es fa, és anem a buscar un ritme funky, però els greus els posarem on els greus tenen més importància en el ritme folclòric. Llavors d'aquesta manera, en veritat, tenim un funky, però tenim un funky girat, perquè realment les caixes aniran en el primer temps, diguem, en el temps fort, en l'1, diguem, en la primera negra, si ho pensem en 2-4, i en la segona part hi tindrem els greus, no? I llavors, com ens quedaria això? Seria 1, 2, 1, 2, 3 i... Aquest és el ritme i aquest és el ritme on volíem arribar. Llavors, ara farem una passadeta. Aquí tenim un company que ens farà una guitarra i ens acompanyarà amb una guitarra i així ens podrem passar per tots aquests ritmes, diguem, per tota l'evolució que hem fet des de la clave, la càscara, passarem un moment pel partido alto i pel funky amb la caixa en el 3, i llavors pel funky amb la caixa girada. Fixeu-vos que la clave va a 2-3, és a dir, comença a terra.